intenció de fer és fer el que estem fent amb una miqueta més d'encarregament bíblic, perquè el concepte de misericòrdia està molt arrelat a la Bíblia, és un concepte bíblic. És Déu misericordiós, Déu Pare de misericòrdia, sempre sota l'Antic Testament. La misericòrdia vol dir estimar des de les entranyes, però estimant de les entranyes com a mare, com allò que jo he portat a dins i he portat a la vida i que acompanyo durant tota la vida. Llavors no es tracta de fer coses diferents, sinó de fer el que estem fent amb un sentit una mica més profund i més evangèlic, d'acord? Llavors, el tema era el sagrament del perdó. El sagrament del perdó és dels sagraments més senzills que tenim a l'Església. Perquè tu vas allà, t'asseus, et confesses, et fan la pregària d'absolució i marxes. No hi ha cap signe pel mig, només hi ha l'absolució que dona el mossèn, d'acord? Però, per desgràcia, moltes vegades per culpa dels mossens o perquè Déu m'ha explicat bé, aquest sagrament ens ha encarregat bastant. Hem fet que la gent s'allumi, d'acord? Doncs jo avui el que pretenc és explicar una mica el sagrament, perquè és que no té més misteri. Però d'on ve tot això i com hem de viure? D'acord? Per això ho he titulat el perdó de Déu. Sempre estem parlant del pecat, i si el pecat, i si el pecat, i hem de parlar més del perdó. Sempre, perquè ja ho diré més endavant, tenim la mania de viure la nostra vida de fer com una mena d'intercanvi de Déu. I això és una interpretació errònia del que es va fer. No es tracta de fer cap intercanvi. Jo faré, Déu me donarà. No. Déu te dona i tu agraeixes. Així és com hem de viure la fe. De vegades el sagrament del perdó sempre com si ho diguéssim així. Jo demano perdó, faig la penitència i Déu me perdonarà. Perdona, Déu ja t'ha perdonat. El que demanes que tu siguis coherent amb aquest perdó que has rebut. D'acord? Posant sempre en el centre, no jo, sinó l'amor de Déu. És a dir, el seu perdó, la seva misericòrdia. D'acord? Doncs mireu, m'he anat al Gènesi, sempre diem, és un llibre que hem d'entendre bé. És un llibre que està escrit quan Israel està a la deportació de Babilònia, es van destruir la ciutat, es van deportar, com un desastre, i doncs es pregunten per què estem com estem, per què hi ha aquest mal en el món que ens persegueix i que ens aparta de la Terra Santa. Llavors comencen a replantejar-se coses. Llavors, agafant mites del seu voltant, perquè el Gènesi, sobretot, en els primers capítols, parteix del mite de Gilgamesh, mites assiri, ens agafa molts elements i els incorpora. I el Gènesi que ens parla és què hem fet nosaltres i què fa Déu. Llavors, el primer que trobem, després de la creació, és Adán i Eva. Tots en la història, i el pecat d'Adán i Eva el que fan és desobeir Déu, utilitzen malament la seva llibertat. Viuen en plena comunió amb Déu, però per la seva desobediència trenquen aquesta comunió. I de fet, molts pares de l'Església i molts autors medievals doncs diuen, mira, la gràcia que van perdre pel pecat d'Eva, doncs per Maria aquest pecat ha estat superat, en Jesús hem estat salvats, però sempre com dient és que els homes són pecadors, i a més sempre la dona. La idea que tenien. Però clar, això si ens posem en el punt de vista nostre, com dic, partirem sempre del punt de vista de Déu. Què fa Déu? En cap moment li pega la bronca. Li diu, on ets? Oh, sí, que m'ha dat que tinc por i tal, i ja pensava que s'has despullat. Oh, la dona que m'ha donat la fruita, la dona, i li sentiva el parar-me, no ho faré. I Déu li diu, com que no m'has fet cas, has emprat malament la teva llibertat, aquesta comunió que tenim ara queda trencada. Per tant, fora del paradís. Però què passa amb aquest paradís? Aquest paradís és la meta que volem intentar recuperar. I la recuperem a través de la misericòrdia de Déu, que és el que sempre va al nostre darrere. Què passa amb Adán i Eva? I jo poso aquesta frase. Déu els expulsa i estan despullats, però ell els vesteix. És a dir, t'has allunyat de mi, però jo no t'abandono i et vesteixo. Vinc a suplir la teva mancança.
t'has allunyat de mi, però jo estaré al teu darrere protegint-te i cuidant-te. Et vesteix. Acte seguit tenim Caín i Abel. Jo soc el centre i l'altre és el meu oponent. Hi ha l'assassinat i Déu li pregunta on és el teu germà i diu, què m'expliques? Doncs mira que la seva sang crida des de la terra cap a mi. Llavors, l'expulsa també i Caín va dir, no, però és que ara a mi el que m'agafi algú, a mi m'apallissarà, me matarà, i te posarà un senyal i porta que et posa una mà sobre. És a dir, t'has allunyat del teu germà, però jo no permetré que ningú et faci mal. De tal manera que tenim els dos pecats. M'he allunyat de Déu, però Déu em vesteix. M'he allunyat del meu germà, però Déu em protegeix. D'acord? A la qual cosa, ni Adán i Eva ni Caín han fet cap mena de mèrit per rebre cap mena de protecció. Surt de Déu mateix, perquè és un amor entranyable, estimar les seves criatures i que no et deixa despertes. I el tercer que he posat és la Torre de Babel. Com tota la humanitat se posa d'acord per intentar fer una torre ben alta per intentar destronar Déu, i Déu es confon. Però amb aquesta idea de dir, us disperso perquè quan us ajunteu sempre fou per anar contra mi. En comptes d'anar per bé comú, sempre us ajunteu per fer el mal. Per tant, us disperso a veure si així sou capaços de trobar el centre de la vostra vida. I saber trobar el que és important. Per tant, el que és un càstig és una oportunitat per aprendre a descobrir el que cal fer. Ajuda't amb l'altre per construir no una torre per destronar-me, sinó una torre on hi pugui cap i protegir-se tothom. D'acord? Llavors, partint de la Bíblia ens presenta tot això. Com sempre que hi ha hagut un pecat, Déu sempre perdona. Com a bon pedagog, ensenya. Com a tota culpa, demana una reparació. Però no com un intercanvi per guanyar aquest perdó, sinó que devia estar disposat sempre a perdonar. I de fet, a la Bíblia ho tenim. Aquest és un poble rebel. Jeremies ho diu, Isaías ho diu, Moisès ho diu, aquest poble no t'escolta, el cor endurit, ja estic fart, us deixo, i Déu diu, va, tu aquí al peu del canó, sinó qui els parlarà de mi. Llavors, sempre tenim això, com Déu, malgrat nosaltres, per la nostra feblesa, m'arrela del camí, ell sempre ve a protegir-nos, ens presteix, ens protegeix, ens guareix, ens salva, perdona, etc. Un Déu que sempre té cura de les seves criatures. Llavors, arribem a Jesús, i què és el que fa Jesús? Doncs, en el seu actuar, un dels seus signes sempre és el perdó. Jo sempre perdono. I aquest perdó repago. De fet, si mireu la majoria de guaricions, veureu com Jesús guareix després de perdonar els pecats. Et perdono els pecats, queda pur. Et perdono, aixeca la camilla, marxa. Et perdono. Llavors aquí, amb aquesta imatge tenim com Jesús va tancant aquest cor que s'endureix i el torna a recuperar per a Déu, per omplir-nos d'alegria. I llavors tenim el paralític. El porten, llavors és tota una discussió amb els fariseus, que llavors agafa i diu, fill, et perdona els pecats, llavors tothom s'escandalitzi, et perdona els pecats. Això no podia fer Déu, no hi havia ningú a la terra que ho pogués fer. Cap profeta no podia perdonar els pecats, només era una cosa que podia fer Déu. I llavors quan Jesús li diu, et perdona els pecats, està posant en el lloc de Déu, per això tothom se'n fa. I quan Jesús veu la duresa de cor, diu, què és més difícil dir, et perdona? És a dir, estimar-lo, o agafar i obrar un miracle que és dir, ara es posa dret, anar per la camilla i torna cap a casa caminant. Perquè em Déu, jo soc Déu, aixeca la camilla i marxa. No? Jo et perdono, i aquest perdó et permet tornar a caminar altra vegada, valer-te per tu mateix, és que tot ho saps. Però és com Jesús, quan veu aquella iniciativa, aquell altre que s'apropa, diu, jo et perdono, i aquest perdó guareix. Tenim el cec Bartimeu, el cec de Jericó. Jesús, fill de David, apiada't de mi. Au, crideu-lo. Què vols que et faci? Senyor, qui vegi.
la teva feta curat, la teva confiança, queda net, torna a veure i el segueix camí ella. El meu perdó, el meu amor el que fa és refer-te, que puguis tornar altra vegada al camí i seguir-me al teu pas. Tenim Zaqueu, un gran exemple del que és la penitència. Parlem després. No té cap mena de passar la vergonya horrorosa davant de tothom pujat dalt d'un arbre. Llavors el Maricón ja ha passat a la història. Un d'aquestos actuals, el botín, que es puja dalt d'un arbre per veure Jesús, davant de tota la gentada, és a dir, que foten. No? Doncs no té cap mena de vergonya posar-se així, Jesús el veu. I dic, me vinc a casa teva. És a dir, no ets una persona indigna, no ets una persona impura. Jo vinc a casa teva. Soc jo que vinc a purificar-te tu i casa teva. I quan s'acaba l'acull, dona la meitat dels meus béns als pobres i els que estan fat els hi torno 4 vegades més. Resposta de Jesús. Avui la salvació ha entrat en aquesta casa, perquè aquest també és fill de Déu. Com un Jesús ajuda que l'altre sigui capaç de refer la seva vida, de trobar altra vegada el camí. A través d'un acte d'amor, m'he fixat en tu. Quan tothom té menyspré, jo m'he fixat en tu. I fa aquest acte que m'invito a casa teva. Vull estar amb tu. Encara que tu estiguis lluny, soc jo que vinc a casa teva. I l'altre l'acull, no? I canvia la seva vida. L'altre text que és d'una preciositat i d'una sensibilitat meravellosa de Jesús. La dona adúltera. La porten allà, és una pecadora, l'hem agafat infragant, no té defensa, l'hem de condemnar. Jesús calla. Llavors l'agafat diu, bueno, si tan bons sou, ja podeu començar a pedregar-la, si no, potser que comenceu primer per escombrar a casa vostra més que a la casa dels altres. Mata tothom. I només quan se queda amb ella, sola, és quan s'aixeca i se dirigeix amb ella i parla amb ella. I el diàleg. Ve algú que t'ha condemnat? No. Jo tampoc no et condemno. Torna-te cap a casa i no peguis més. Des de la sensibilitat més gran, des d'aquest cara a cara, des d'aquesta intimitat, refa l'altre i diu, torna-te'n a casa. Jo no et condemno, no et jutjo, t'acullo, et faig veure que t'has equivocat, torna-te'n a casa i mira de tornar-te a posar. I la dona se'n torna cap a casa, refugit. Per tant, sempre tenim a Jesús i en tot el que va fent sempre és el perdó, que és el que allibera, el que retorna a la salut, el que retorna a la pau, el que refà la persona, i això l'ajuda a l'altre, altra vegada, a sentir-se primer, sentir-se estimat per Déu, s'ha fixat en mi. Jo que sóc un impur, s'ha fixat en mi, Pere. Aparta't de mi que sóc un pecador. Diu, sí, sobre tu construiràs l'església. Au, tira cap amunt. No, com Jesús sempre s'ha fixat les més febles i diu, tranquil, que Déu t'estime. És que entre cursos, tranquil, jo estic al teu costat, et dono una ferida que tu camines. Doncs sempre tenim això. Per tant, sempre pensar en el perdó, que no és una cosa que jo me guanyo, sinó que sempre és iniciativa de Déu. És Déu que perdona. És Déu que ve a la terra, no li demanem nosaltres que vingui, és Ell que decideix venir. És Ell que decideix entregar la vida. No li diem, entrega la vida. És Ell que fa tot. S'apropa a nosaltres, ens perdona, ens salva amb la creu, ens obre les portes de la resurrecció, ens apropa a Déu i dic, soc jo que m'apropa a vosaltres, no al revés. El pròleg de Joan, el que és la paraula, es va fer llum, va plantar la seva tenda entre nosaltres. I el que va voler s'hi va tensar. Molts no el van acollir, però és el que ve a nosaltres. Per tant, en el perdó sempre entendre això. No és que jo vagi a guanyar el perdó, sinó que aquest perdó és iniciativa de Déu. Jo el que faig és acollir-lo. Per acollir-lo m'he d'anar a buscar. Si a mi no vols donar un regal, l'he d'anar a buscar. No, els nens, arriben els reis, hem d'anar a buscar els reis, no, com es pot anar al llit. No, xato, anem al balcó a buscar-los, després anem a casa de la padrina i a casa del tiet, que han vingut els reis, i anem a buscar els regals. Doncs el perdó és això. És un Déu que sempre estima, que sempre acull, que coneix bé la nostra feblitat i que això sempre està als braços oberts disposats a perdonar, però de manera que aquest perdó sigui acollit.
i viscut. És una iniciativa gratuïta i generosa. No hi ha límit en la bondat de Déu. Això també dels Salms i alguns fragments de l'Antic Testament ens ho va dient. La misericòrdia del Senyor és eterna. La seva bondat és eterna. Un amor que és do, que és regal. Nosaltres no hem fet res per guanyar-lo. És la naturalesa de Déu que és estimar, que és perdonar, que és salvar, que és aquest amor misericordiós entranyable, que el que vol, que el seu fill, malgrat hagi marxat de casa, pugui tornar, que aquell que està perdut pugui ser retrobat, que aquell que està desesperançat pugui tornar altra vegada a la il·lusió. Per tant, el que ens està fent Déu sempre és us vinc a buscar, l'ovella perduda, vine cap a mi. Vine a mi. Això és el que diem, la paràbola diu 100 ovelles, tinc 100 ovelles, deixo les 99 i em vaig una. Doncs no, potser és una que es quedi i una pistola i 99 que estan perdudes. Això la catequesi ens passa. Que ens ven una canalla i ens diu, Senyor, que perdus que estan aquests. Llavors en trobes un que sí que s'ha d'acabar la cosa, però la resta estan més que la gespa, no? Doncs aquest Déu que sempre va buscant constantment a tots, perquè vull que estiguis amb mi. Un Jesús que a la creu intercedeix per nosaltres. Despullat, torturat, tothom se n'estan burlant, l'esculpinen, se cachondegen també a la cara, l'insulten. Pare, perdona'ls, no saben el que es fan. I te tira joc. Si us estic perdonant encara que vosaltres no sou conscients del vostre pecat. Com Déu intercedeix, com Jesús intercedeix a Déu. Us perdona encara que vosaltres no m'heu demanat perdó perquè no us heu adonat del que esteu fent. Però jo us perdono. Ja us adonareu i ja us agraireu el perdó, que és el que nosaltres fem. Després de veure la mort en creu, això ja us explicaran després, fins al divendres sant, és dir, i com Déu, en comptes d'agafar a remengar-se i ara veureu com començaré a repartir mastegots. I va dir, no, us salvo. Us dono la vida. Us dono el don de la resurrecció. Res us podrà apartar de mi. I tan sols la vostra limitació. Llavors aquest Jesús que sempre actua d'aquesta manera. Ho dona absolutament tot. Llavors tenim la fantàstica paràbola del fill pròdig, mal anomenada així, per dir pare de dons. Com permet que el seu fill s'equivoqui i quan torna no li repreu, pràcticament no el deixa ni parlar. Només un pare que va a buscar el fill que torna. Però atenció, també va buscar el fill que està a casa i no vol entrar, quan retorna el seu germà. Va buscar el que s'ha equivocat al camí i ho reconeix, i va buscar també el que el seu orgull no el deixa reconèixer el seu pecat. I Déu ve a buscar-nos els dos. I els dos els convidem. Entra a celebrar. Això posa, va trobar els seus fills, no només el fill que torna de Déu, sinó el fill que també està a casa, que tot i estar a casa està lliure. Un pare que sempre encerca. Llavors, partint d'això, doncs, ve el gran tema, el pecat. Això de vegades és feina res explicar-ho. És una cosa que ja no està gens de moda, parlar de pecat, això pot estar bé, depèn. Depèn de l'altre, depèn del que passe. Sempre tenim aquesta expressió, no, però és que si l'altre me pega jo li puc pegar, perdona, però no. No, doncs a mi els pares me diuen que si tu te peguen, pega tu també. Diuen, doncs no. O és que no vull que me castiguin, doncs reconeix la teva responsabilitat i digues la veritat, perquè llavors, si t'enganxa la mentida, te cal un càstig doblat. Primer per fer el que has fet i segon per mentir. Però llavors això del pecat sempre com una cosa llunyana, arrelada en el temps, molt càrrega. I també, de vegades no el sabem defensar. I de vegades per aquí els catecismes també, perquè no han evolucionat, de vegades se dediquen a repetir esquemes fets fa molt temps, no s'ha fet una mica de treball teològic més seriosament, sobretot bíblic. Sempre diuen, el pecat és una ofensa a Déu. Jo puc ofendre a Déu. Una formiga pot molestar un elefant. Jo puc ofendre a Déu. Li matem el fill i Déu no s'ofèn.
Jo perquè no mengi d'ofenar a Déu. Però quin poder me crec que tinc jo davant de Déu? El nostre pecat no ofèn a Déu. Desfà la meva realitat, la meva imatge de Déu. El projecte de Déu que té en mi. El pecat és un acte de desamor i així l'hauríem de definir. No és una cosa mal feta, perquè suspèn. És una cosa mal feta, però no és un pecat. Creu el semàfor roig? Home, arribar a la qualitat de pecat és una responsabilitat i una manca de civisme, però vol dir-li pecat, home, ja és forçar la cosa molt, perquè el pecat sempre té una qüestió moral. Per tant, entenc el pecat sempre com un acte de desamor. Llavors tornem a les tres primeres vinyetes. Perquè jo soc el centre, rebutjo Déu. I no me l'estimo. Jo ja sé el que he de fer. Doncs te'n pegues. Però deus estar allà per curar-te. Caïn i Abel. L'altre em molesta, el tret del davant. La lies, però Déu ve i t'estima i et perdona. Ens ajuntem per fer coses que no tocarien. Posem a criticar i tot això. Déu acull i refà. Però sempre tot allò que fem el que fa és desfer-nos a nosaltres. La bondat que Déu ha posat en cadascú de nosaltres la desfem. I el pecat és això. Trencar el pla de Déu per cadascú de nosaltres. Anar en compte del pla de Déu, de la seva voluntat, del seu amor. I anar en compte del seu amor és també anar en compte de l'amor als altres, perquè Déu estima que tinc al meu davant. Perdonem que sigui, però és ficció i se l'estima. Per tant, hauríem d'intentar explicar als nens això. El pecat no és una cosa mal feta. És tot allò que fas i que va en contra de l'amor. Llavors tenim aquesta pregària del jo confesso. Que a vegades potser no la treballem prou o no l'expliquem prou. I diem, jo peco per culpa meva. Soc jo que peco, perquè utilitzo malament la meva llibertat. Perquè prenen opcions que no són les correctes. Però és decisió meva. De vegades influenciat pels altres. Però soc jo que fa la cosa. No, és que com que tothom ho fa, bueno, perquè tothom ho fa, no, tu ho has de fer. I a més diem, jo confesso a Déu tot poderós. I a vosaltres, germans, el pecat va en les dues direccions, cap a Déu i cap a l'altre. Llavors diem, perquè el pecat de pensament, perquè he pensat coses que no tocaven. He mal pensat de l'altre, he desconfiat de l'altre, he desitjat mal a l'altre. Paraula. Quantes vegades utilitzo la meva boca per fer mal? Critico, insulto, això ho podem anar als manaments i dir, això és matar l'altre, és matar la dignitat de l'altre. Quantes vegades diem coses que fereixen i van en contra de l'amor? A tu no t'estimo, tu no jugues, perquè tu sempre perdem. Paraula. Obra. Tot el que fem. A un li fem una patada, a l'altre li prenc els llapis, ara em dóna la gana de fer-me el llit, o em dóna la gana de fer els deures, etc. No? I el pecat que ningú es confessa, o omissió. Tot allò que hauria de fer i no faig. Poden ajudar? No ajudo. Això és el pecat d'omissió, i d'això ningú es confessa, ni grans ni petits. Allò de dir, home, podria haver ajudat a la veïna, això ningú es confessa. Ara, que la veïna m'ha pegat